Sant Jaume de Llierca va congregar un centenar de persones davant el centre cívic del poble, el motiu més que justificat. Conrad Vila, antic alcalde del municipi, va presentar el primer llibre, La sorra, de la seva trilogia, Ull d'Horus. El mateix autor va descriure d'aquesta forma el llibre que acaba de publicar. Una mica de ficció dins la realitat actual, perquè ens trobem avui en dia amb un coronavirus que no s'havia esperat ningú, una cosa que ens posa en estat d'alarma, que el llibre en parla. No és el coronavirus expressament, però bueno, és un altre ésser que surt de la Terra i es vol posar per sobre, en l'escala evolutiva, per sobre de l'humanitat. I el que vol demostrar és que l'amistat és el més potent que té el ser humà per destruir tot el que se'l vol menjar. L'escriptura és algo vocacional, és una cosa que escriu el que li agrada, i ell escrivia però s'ho feia a casa seu. És un pas que quan li parles de publicar un llibre que a nosaltres ens agradava, sempre fa un respecte per l'escriptor. L'actual alcalde del municipi, Jordi Cargol, o el mateix president de la Diputació de Girona, Miquel Noguer, tampoc es van voler perdre la presentació. Bé, el llibre m'ha agradat molt, la veritat és que no sabíem d'aquesta faceta d'en Conrad, que havia estat exalcalde, de fet és exalcalde, fa 8 anys va estar alcalde aquí al nostre poble, i estem molt contents que es dediqui també al món de l'escriptura. És això el que hem d'esperonar, que la gent que coneix els municipis en parli, i que la gent que s'atreveix a escriure sobre els municipis en parli, ho facin, i que aquestes lectures siguin molt amenes per la gent del poble. I penso que aquest és l'impuls que també dona la Diputació a la cultura del nostre país i de la nostra demarcació. Un fet vital per a la supervivència de la cultura, que l'escriptura segueixi caminant en un temps com els actuals.